Les recomanacions de Xavier Vidal, llibreter de la No Llegiu del Poble Nou. Avui recomanem Los Pisimboni, de Sonia Hernández, editorial Acantilado. Una madrugada de principios de octubre o finales de verano, Yago salió temprano de casa después de una noche, otra más, en la que le había resultado imposible dormir. De nuevo se había despertado, gritando, aterrorizado por la idea de que iba a morir. Ya despierto, la reacción inconsciente le parecía, como mínimo, exagerada. Por supuesto que voy a morir. La escena se había repetido ya demasiadas veces en poco tiempo. ¿El resto de la familia sufría el mismo delirio? Imposible saberlo. Basora tenía ataques nerviosos que alteraban la normalidad de la casa, aunque ya eran tan habituales que incluso habían conseguido dar forma a una nueva rutina. Más allá de esta constatación, no sabía qué mal aquejaba a su hermana, porque en la casa de los Pisimboni nadie preguntaba nada. A Sonia Hernández no la descobrirem avui. O sí, perquè malgrat haver estat seleccionada el 2010 com una de les escriptores joves amb més futur per davant, segons la prestigiosa revista literària anglosaxona Granta, es prodiga molt poc publicant. La qual cosa, sincerament, és d'agrair. Los Pisimboni és d'aquelles novel·les curtes, només 117 pàgines, que valen per segons quines totxanes de 800 que t'ho expliquen tot. Una família exiliada del poble on vivia, però no saps mai els motius pels quals s'exilia. Un dels membres familiars que viatja d'incògnit al municipi per investigar al bar on tot es diu o a la casa del poble, representada com el poder llunyà, autoritari i en mans d'un funcionariat obedient i servil, i per tant també perillós. Mentre llegim aquesta història, la nostra memòria ens porta al millor procés o al millor castell de Kafka. Quan hom acaba de llegir-la, està més armat per fer front a la nostra realitat social i política, bàsicament perquè es queden moltes preguntes en l'aire. I ens entren ganes, a més de llegir el poemari i els contes que en Buscall, DVD Edicions i Alfavia han publicat d'aquesta autora, Sonia Hernández, que exhibeix una obra ja sòlida. És una de les sorpreses literàries d'aquest 2015. Sorpreses entre cometes, perquè el que ve de Sonia Hernández ha deixat de ser-hi. Los Pisimboni, de Sonia Hernández, publicada per l'editorial Acantilado, té un preu de 12 euros. El mateix que us cobraran a totes les llibreries, ja que la llei del llibre estableix que és preu fix. How come I'm so alone?